Bon dia a totes i tots. Benvinguts i benvingudes, veïns, membres del sindicat de la UGT, membres de l'Associació del Molí, mestres de l'escola CRA Quart Benavites i, sobretot, benvinguts i benvingudes familiars dels integrants del Dial Femení. Com a membre del Molí i com a regidor de Memòria Democràtica i en nom de l'Ajuntament, agraïm profundament la vostra presència a aquest acte institucional, on rendim un merescut homenatge a aquestes valentes dones integrants del col·lectiu L'ideal femení de Quart de les Valls. Cal agrair també la tasca col·lectiva incansable de l'Associació del Molí per la recerca històrica d'aquest període contemporani i per aconseguir, amb el centenar d'activitats que ja s'han realitzat, el principal objectiu: tombar el mur del silenci i la indiferència i dotar als veïns i veïnes de coneixement històric local del que sentir-se orgullosos i orgulloses. Ajuntament, associació, sindicat i sobretot familiars, avui donem vida entre tots a aquestes dones, que en el context històric que es va tocar viure, on es passava i es feien passar fam, apostaren per les idees del progrés i la raó. Dones treballadores i valentes, que pel seu compromís social van ser borrades injustament de la nostra història amb el silenci imposat per la dictadura i pel seu llegat educatiu i cultural que continuen marcant el nostre país, pese a més de 40 anys en què hem recuperat la democràcia. Des de l'Ajuntament apostarem per continuar treballant per la recuperació de la memòria democràtica local. Continuarem apostant amb la creació d'espais de memòria com aquest i continuarem treballant de manera col·lectiva amb associacions, particulars o altres col·lectius en pro de la memòria com a millor antídot contra l'oblit, del sacrifici social de milers de dones i homes anònims que lluitaren a favor d'una societat lliure, justa i igualitària. Familiars, parleu amb orgull de qui eren elles a les vostres noves generacions. Jo personalment ho faré els meus. Moltes gràcies a totes i tots els presents per fer possible aquest acte. Fins l'any que ve, que es vegem per continuar-lo. I endavant sempre. Amb vosaltres, la regidora Paqui Calle. Bon dia a tots i a totes i gràcies per estar ací. Avui estem ací per a rendir homenatge a les dones valentes, les dones lluitadores, les que han treballat per aconseguir que siguem visibles, valorades, iguals, a les que continuen fent-ho, perquè malauradament, encara que hem avançat, ens queda un llarg camí. En l'any 36 es va constituir al nostre poble la primera organització de dones, l'Ideal Femení. Em crida l'atenció que en aquells anys, on la dona sembla ser que havia de ser submissa, mestressa de casa i poc més, en el nostre poble, un poble xicotet, ja hi hagueren 240 dones afiliades a aquesta organització. Em crida l'atenció i m'ha omplit d'orgull. Braves totes elles i dignes d'admiració. A totes elles va especialment avui el nostre homenatge. I jo vaig començar a treballar, com moltes de la meva generació, amb 14 anys, en un magatzem de taronja. Aleshores, era un luxe la facilitat de treball que hi havia. Anàvem a l'escola i estàvem buscant-nos per als magatzems, a les xiquetes, a l'horta, als xiquets. Era un luxe, o això pensàvem, perquè aquesta facilitat per a trobar feina també impedia que molts ens declinaren per estudiar. Solament amb els anys ens hem adonat que no va ser tan bonic com creiem aleshores. Amb 14 anys ja em cridava l'atenció que si tots matinàvem igual i estàvem les mateixes hores, si les dones estàvem dretes totes les hores, que eren moltes, si el nostre treball consistia en la tria, dretes, en encaixar, dretes, penjar platons, dretes, omplir i pesar borses de malla, agafar-les i encaixar-les, també dretes. Si arriscàvem la nostra integritat, anant per davall de les màquines de genolls, esquivant els corrons que mouen les lones. En definitiva, si el nostre treball era tan arriscat i dur com el d'ells, per què aquesta diferència a l'hora de cobrar? No ho entenia i continua sense entendre-ho. Avui en dia continuem lluitant pels nostres drets. Dret per ser valorades, dret per una igualtat salarial, dret per a ser com vulguem ser i vestir com volem vestir,
Dret a poder eixir de casa i tornar, siga l'hora que siga, soles i sense por. Dret a expressar-nos, dret a ser iguals. Què vos vaig a dir? Tots sabeu quina és la nostra lluita. Afortunadament anem millorant. O això volem. Cada vegada són més els homes que comparteixen les tasques de la llar, que entenen que en la casa viuen tots dos treballen, tots dos aporten. Cada vegada som més, però ens queda tant de camí. No deixem mai de lluitar pels nostres drets, perquè no són cap botxeria. És el que correspon com a éssers humans. No volem ser més, volem ser iguals. I ara vaig a donar pas a la secretària general comarcal, Pilar Tarragón. Gracias. Qué importante es hacer este acto en esta plaza, el Ideal Femení. Creo recordar que fue en 2018 cuando se inauguró esta plaza, convirtiéndose en un espacio para actividad reivindicativa relacionada con la igualdad de género. Saludaros a todos y a todas los que hoy, que creo que nos vamos a mujer, estamos aquí. Lara, la alcaldesa, nos ha pedido UGT que dirijamos unas palabras y, como no, aquí estamos. ¿Qué puedo decir sobre el Ideal Femení? Las y los que estáis aquí seguro que sabéis mucho más sobre esta organización obrera que yo. Yo sé que se constituyó el 5 de abril de 1936, que, como ya se ha dicho, era una organización de mujeres de carácter feminista, republicana y progresista, ligada a la UGT, cuyo objetivo era mejorar las condiciones laborales de las mujeres asalariadas y denunciar los abusos laborales de amos y patronos. Así lo ponen sus estatutos. Pero pongámonos en contexto, porque estamos hablando de 1936. En ese momento la situación de las mujeres estaba marcada por una gran desigualdad, pero también por una creciente lucha por sus derechos. En esta época España estaba en un momento de cambios sociales y políticos intensos. No sé si resumir o continuar, ¿vale? Se está liando un poco el agua. Durante la Segunda República las mujeres lograron conquistas importantes y de ese momento tenemos que nombrar, como no, a nuestras compañeras del Ideal Femení, porque se estaban consiguiendo avances, pero a pesar de ello también existía mucho machismo, como ha comentado Paqui, que lo vivió más de cerca esa época. Todavía las mujeres tenían pocas oportunidades en el mundo laboral y tenían escasa representación política. Pero también en ese momento se estaban organizando todas estas mujeres, algunas, sobre todo en este pueblo, bastantes, en sindicatos y movimientos feministas y de izquierdas, buscando con ello la emancipación femenina a través de la educación y la participación en la lucha social. Este es un claro ejemplo, el Ideal Femení. En este contexto surge el Ideal Femení. Mujeres de Quart de les Valls, como ya se ha dicho, valientes, tenemos que resaltar esa palabra debido a la época en la que estábamos, buscando una sociedad más justa e igualitaria, que fueron fundamentales en la lucha y defensa de los derechos. Yo tengo que decir que había leído en los medios de comunicación comarcales sobre el Ideal Femení, pero que de verdad las descubrí cuando la compañera Guillermina, que está aquí también con nosotros, empezó la labor de investigación, porque UGT en la comarca hemos hecho una exposición de fotos de mujeres sindicalistas y en ese momento, como no, descubrimos de verdad el Ideal Femení. Esa exposición estuvo aquí en este pueblo el 23 de marzo del 2023. De nuestros 11 paneles de fotos de mujeres sindicalistas, uno está dedicado al Ideal Femení. Y cuando la trajimos aquí al pueblo ese sábado, recuerdo que José, que nos conocemos ese día, José Sevilla, empezamos a hablar del panel, de las fotos, del ideal. Me explicó, me informó de que a ellos habían hecho un libro, 1936, Golpe de Estado, Guerra y Revolución en Quart de les Valls, en el que había un capítulo íntegro dedicado al Ideal Femení. Ese mismo día me regaló un ejemplar de ese libro y quedamos que haríamos algo conjuntamente, UGT y la Asociación de Memoria Democrática, para recuperar, para resaltar por parte de UGT, desde el pueblo ya lo estabais haciendo, a estas mujeres que constituyeron en su día el Ideal Femení. Ese libro lo hemos reeditado conjuntamente entre la asociación y UGT. Hemos hecho una reedición de 300 ejemplares gratuitos con una subvención de la Diputación, de los cuales hoy haremos entrega, UGT, regalando un ejemplar de esos libros a los familiares de las aquí presentes.
Perdón, porque se están mojando todos los papeles. Estoy intentando tapar los siguientes porque se están... ¿Vamos dentro? Lo que queráis. No pasa nada. No, vale. Con este libro, que luego veréis en la portada, hemos puesto la carátula del carnet del ideal femenino. Queríamos resaltar el importante papel de las mujeres en la historia de esta sociedad obrera, reivindicando el feminismo y el sindicalismo en la historia, porque consideramos que es muy importante. Y aquí el Ayuntamiento también lo está considerando. ¿Cómo no? Dar las gracias a su alcaldesa y a su concejal de memoria, porque no están dejando esto en el olvido, porque siguen luchando por la memoria, por el feminismo y por la igualdad, y eso es muy importante y hay que resaltarlo. Así que quiero terminar resaltando la importancia de perseverar la memoria de estas mujeres valientes que nunca debemos olvidar, y por eso actos como este son muy importantes. Gracias. Val, i ara vos deixem el secretari d'organització de la UGT, que mos hem quedat amb mitges fora. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies, Laura, alcaldessa, regidors de l'Ajuntament de Quart de les Valls. Ha parlat abans la meva companyera Pilar, secretària comarcal, i faig meves les seues paraules com no podia ser d'una altra manera. El fet que estic jo així també era per traslladar unes paraules en nom de la Comissió Executiva Nacional de la UGT del País Valencià. El nostre secretari general, Ismael Sáenz, no ha pogut estar, però considerem que era oportú i necessari que la UGT estigués així, perquè com esteu fent avui és fer un homenatge a les companyes, i jo vull dir-les a les nostres companyes Vicenta, Josefina i Isabel, i també a les més de 200 companyes que van en l'abril de l'any 36 va constituir la Societat Obrera. No era una associació de dones, era una societat obrera i, per tant, era una organització sindical, perquè en els seus estatuts el primer article el que diu és que es constitueixen com a societat obrera que fa seus els principis de la Unió General de Treballadors en aquell moment. Ara la UGT és la Unió General de Treballadores i Treballadors. Van canviar el nostre nom en el 43 concret perquè considerem que era necessari visibilitzar també d'una manera clara en la denominació del sindicat el paper que han jugat les dones, no només en la UGT, sinó al llarg de tota la història del moviment obrer. Les dones han sigut les grans oblidades de la lluita sindical i de la lluita del moviment obrer. I, per tant, qualsevol acte que fem de recuperació dels seus noms significa recuperar els seus fets. Significa recuperar tot el que van fer en la lluita, no només per millorar la dignitat del treball de les dones i per extensió del conjunt de la classe treballadora, sinó també per recuperar els valors de la llibertat, de la igualtat, de la dignitat i de la justícia social. Per això, per a nosaltres, a les dones i homes de la UGT, cada vegada que podem participar en un acte de recuperació dels noms dels nostres companyes i dels nostres companys, el que fem és recuperar, com vos dia, els fets. I recuperar els fets és recuperar aquests valors que inculcàvem el seu treball. També voldria agrair a l'Associació de Memòria Democràtica del Molí el treball que està fent de recuperació, que és un treball que estan fent milers d'associacions i organitzacions de recuperació de la memòria democràtica en el nostre país. I quan alguns parlen que recuperar la memòria democràtica és obrir ferides, nosaltres sí que considerem que no és així. És tancar ferides. És tancar les ferides d'aquells que durant 40 anys de dictadura van ser callats, no van poder parlar, no van poder recordar els seus difunts, no van poder recordar aquells familiars que van haver de fugir de la seva terra, perseguits per la dictadura, perquè probablement s'enfrontaven a la mort, al paredó, com molts homes i dones van patir. I també d'aquells que després de la democràcia també van tindre que callar, perquè es donava per suposat que la transició comportava també haver de callar els nostres difunts. I per això és fonamental, per a restanyar les ferides,
per a que aquesta sigui una societat realment democràtica, en què se reconega el paper que van jugar aquests homes i aquestes dones en la defensa de la llibertat, en la instauració de la Segona República, que avui fem actes com aquests. Com vos deia, aquestes dones van defensar la llibertat, la igualtat, la dignitat del treball. Eren dones avançades al seu temps. Eren dones absolutament desconegudes. No eren ni Clara Campoamor, que així teniu un carrer, que crec que també va ser un encert d'aquest Ajuntament dedicar-li un carrer a Clara Campoamor, ni eren Victoria Kent, les dues grans dones de la República, sinó que eren dones absolutament anònimes, però amb un compromís ferme amb la seva societat i en un moment molt, molt complicat. I crec que aquests valors és necessari, a més, que recuperen avui en dia perquè també estem vivint temps foscos, temps en els quals estem veient com aquells que van provocar una guerra civil en el nostre país i van impedir que els valors de la Segona República es pogueren consolidar i que el nostre país avançara realment per un camí de llibertat, de democràcia i d'igualtat, estan tornant. I per això és fonamental també veure com avui així no només estem persones majors, que ja tenim una edat, sinó també joves. És fonamental que els valors que van defensar Vicenta, Josefina i Isabel fem l'esforç de transmetre'l aquests valors als nostres joves. I avui és molt important també que tingueu així una alcaldessa tan jove, que també arreplega aquesta bandera d'aquests valors. Per això, simplement en nom de la Unió General de Treballadores i Treballadors, agrair-vos la possibilitat d'avui estar així, de compartir aquests moments tan emotius, tan importants per a vosaltres, i continueu portant aquests valors de la societat obrera, l'ideal femení, que eren els valors que han fet que les persones d'aquest país, que els que menys tenen, puguen haver avançat i puguen haver millorat. Moltes gràcies a tots i a totes. Benvolgudes i benvolguts familiars, amics, membres de l'Associació de Memòria Democràtica en Molí. El 23 de març del 2024 teníem per primera volta al nostre municipi una exposició que parlava de dones sindicalistes al territori valencià. En veure aquesta exposició a Sagunt, en la pròpia seu de la UGT, no varem dubtar ni un sol minut en fer-la aproximar a tots els nostres veïns i veïnes. Molts familiars vareu vindre a veure-la. Vareu veure rostres coneguts que apareixien en aquestes presentacions. És aleshores quan varem iniciar mitjançant converses, que inicialment pareixien de cordialitat i de benvinguda, un primer contacte molt important amb la UGT que va poder fer que aquesta exposició vinguera al nostre municipi, que poguérem continuar treballant junts i estic segura que això tan sols és el principi.